Elaborar bé uns moniatos per la castanyada és una de les coses més fàcils de la cuina tradicional catalana. Gairebé no és una recepta, tan sols cal seguir 3 o 4 instruccions. Us explico. Important, que els moniatos que trieu tinguin tots la mateixa mida. Si els voleu mitjans, tots mitjans, etc. Perquè d'aquesta manera es couran tots al mateix temps. I això és important. Els netegem, poden portar a terra qualsevol altra barbaritat. Els faré embolicant-los en paper de forn i després d'alumini. Es pot fer sense embolicar, que ningú s'estressi, però trobo que així queden una mica millor. Els posem amb una safata i al forn. Ara us explico el forn. Preescalfem el forn a 180 graus a dalt i a baix i posarem la safata amb els moniatos al mig. Facilíssim. Han passat 2 hores a 180 graus i com sabem si estan? Doncs fàcil, si quan punxem no trobem resistència, ja els tenim. Cuidado que cremen. Mireu com sua. Estan bastant caramelitzats. I això que no hem posat res de res. Ni sucre, ni anís, res. És com quan fem un sofregit amb la ceba, que es va caramelitzant amb els seus propis sucres. Fixeu-vos en quina facilitat el podem partir. Aquest punt de cocció, 2 hores al forn, per a mi és perfecte. Els podem menjar amb una cullera. Podríem fer-los més extrems, més cuits, més caramelitzats, amb 3 hores o més de cocció al forn. De fet, el proper any, si me'n recordo, els portaré al límit. Farem gairebé una melmelada. Podeu veure al meu canal també vídeos de com fer castanyes, com fer panellets de pinyons, panellets de rovell d'ou i panellets de grosella. Bona castanyada i cuideu-vos.